Morning, welcome to the third day and the last. Estem aquí. Oh, sorry. I speak catalan, no. I speak portuguès. No, estem el tercer dia, hem aconseguit en algun lloc a fer un esmorzar britànic. Un bar colombiano. Estem a un bar colombiano fent un esmorzar anglès, que ens l'han de portar encara. Ole! L'esmorzar peruano. Amb el cafè latte, el David esmorza un cappuccino i ja està. S'ha demanat un esmorzar dominicano. A Anglaterra. De locos. Valoració del English breakfast. Tu no perquè no l'has fet. Tu no perquè no l'has fet. Els ous bons, el bacon bo, les... com es diu? Molt, Frankfurt. No, però això no és prou brot. És com una espècie de portada, com un euro o Una alguna espècie de botifarra barra Frankfurt i tal, també estava prou bé. Sí. Els bolets a mi no m'agraden, per tant, no sé. O sigui, n'he provat, però aquí està. Saltejats a la paella. Típiques. El pa amb mantega, si fos amb oli, estaria millor, però bueno. I la cosa aquesta està bé... Bueno, per mi no. La cosa aquesta són mongetes. Mongetes, això. Té gust de ketchup, com ketchup dolç, jo què sé. No sé, a mi no m'agrada. I la salsa es pot quedar molt bé. Que totes tenen la mateixa pinta. La res està bé, no sé. Hipercalòric, suposo. Sí, per anar tirant tot el dia, ja. I ara, pues... Ara a les 11 dinem. Sí, aquí en mitja hora dinem. Chinatown em vaig menjar el parent d'aquests. Estava ben bo. Hem començat la ruta del diumenge, l'últim dia que passem aquí. De moment estem al Parc Reial. Com es diu? Sant Jaime Park, Sant James Park. Estic enfocant al cel. Joder. Sempre igual. I el David ens porta a buscar ardilles a Ca Esquirols. Porten els crocs. Portem cacauets preparats per fer noves amistats. Fan molt d'escura per treballar aquí. Quants pounds? Quants pounds? 3 pounds. L'hora, no? El minut, no? O et cobraries amb les vistes? Per cert, com a curiositat, sabeu que les platges està ple de gent cobrant per seure a l'orilla del mar en tombones? Doncs aquí ho fan el mateix, als parcs. Una hora val 4 euros, assentat, aquí. Per això la gent està al terra. Hem demanat una aigua amb gas, amb gust de raspberry i black no sé què. Black mamba. Black Mamba. Black Currant. Black currant. encuentro como tabaco. Uah, hi posarem 5 estrelles a una hotel. Que per cert, aquí és molt típic beure aigua amb gas. O sigui, es veu aigua normal també, però hi ha molta aigua amb gas. Però això molts llocs. Sí, és veritat. Espanya potser no és tant. Està rico. M'agrada més la bitxilla. No és aquí, no és aquí. No sé una més de gas. Està prou bé, com el bitxí res. Sí, és... No, refrescant. et dona un regustillo. Sí. No us espereu aquí alguna molt, molt dolç. Bueno, dolç no, perquè no té edulcorants ni res. Té. Voleu? Està bo? Bé, hem canviat d'ubicació, portem una hora al bus, hem parit una hora de bus o no sé quan. Seguim a Londres, la imatge és bastant diferent, són casetes molt xules. La veritat, aquesta és una de les millors. I és com Beverly Hills, com que hi he estat jo ho sé.
Com és ver. No és bastant diferent, és molt xulo per això. Anem a Nothing Else Matters. Nothing Kills. Nothing Hills. Perdó, soc gilipolles. Anem a veure que hi ha com una mica de mercat i a veure que xulo està. Hem arribat, Nothing Hill, paradetes... Si mirem a l'altra banda és el mateix, ja hi anirem. Anem a buscar algun lloc on poder fer pipí. Mercadillo! Accepto donacions per comprar-me una càmera i poder gravar aquests vlogs de locos. Això és una càmera últim Retro. model. Uau, amb això aniria que flipes, eh? Aquella, de locos. Ojo, eh? De bon art, vols que te'n compri alguna o no? Passat el primer tros de mercat, ara n'hi ha un altre que va cap aquí, que és Fashion Market. Aquí suposo que serà tot de roba. Veiem. Fashion Market. Vintage. Roba vintage. Anem si trobem alguna cosa fresca. Bueno, els de YouTube us ho perdeu, però estava fent directe a Instagram i allà ha passat alguna cosa. Hi havia un tio amb la moto i un policia que li ha parit les manilles i ara aquí hi ha xou. Encara estan... Ara hi ha més policia. A lo millor ha robat alguna cosa o vés a saber. David, ves-lo de demanar, tu que saps anglès. Aquí. Aquesta moto. I el tio està allà emmanillat. Cosites que passen. Ara, ojo, aquest carrer també està ple de menjar i és la típica que et van oferint guys, i et van donant a provar menjar. Realment hi han d'haver coses boníssimes, però anem a provar, aviam què tal. Turkish food, noodles, hi ha de tots els països. Spanish paella. No podia faltar una bona paella. Bueno, no ho sé perquè no l'hem provat. Chorizo paella. Una paella de chorizo. Traient una bossa per la puta. Tenim un mort allà davant. Sí, jo no sé què passa al Notting Hills, no hem vist problemes enlloc i Notting Hills està tot ple de liades. Estem a King's Cross Station, que aquí és on hi ha l'andana a 9 i 3/4 de Harry Potter. Intentarem buscar per aquí, aviam si la trobem. Harry Potter. Bueno, hem pujat unes escales, estem pujant unes escales. Aviam si trobem l'andana, si està aquí dalt. No fa gaire pinta, però... És el Harry Potter aquest? Sí, ja és això. És això. So, you know how like everywhere says like Està guapardo, però no sembla que sigui aquí. Els totxos. Ojo lo guapa que és aquesta estació, No ho pillo tot, però... Està guapardo. I al final no és ben bé on estàvem. Ui. Al final no és ben bé on estàvem. Hem de caminar 5 minutets. Cosa que està per aquí al costat. Té tota la pinta que ha de ser allò d'allà. Ara anem cap allà. Sembla que anem per bon camí. Allà hi ha el rellotge. Bueno, hi ha un rellotge, molt fresc. L'hem trobat! Ara haurem de fer 3 anys de cua. Aquí està. Ole! Que hi ha 3 anys de cua. No conto que la... I com no, aquí hi havia d'haver
botiga Harry Potter. Ara entrarem. Pues seran ja les nostres últimes hores per Londres. Hem anat a Liverpool Street, que és des d'on ens sortirà el tren per anar cap a l'aeroport, i res, donarem una volta per aquí, potser mengem alguna cosa per acabar o bevem alguna cosa. El Gonzo encara no ha trobat el iogurt que vol. Ens hem recorregut tot Londres i no hem trobat ni un puto iogurt. I aviam si l'acabem de trobar per aquí o què fem, donar una volta, però no conto que res més interessant. Bueno, perseguint els iogurts del Gonzo, hem trobat carrers així xulos. Gràcies, David, per no trobar un iogurt amb tot el fin de... Ens has portat a carrers espectaculars. Quasi ho aconseguim, David? Hem arribat, però ens hem trobat tot això. Vale? I la botiga de gelats està a l'altra banda i no podem passar. Marxarà sense iogurt. No podem arribar.